amb tots vostès, vosaltres, avui, aquesta nit del dijous, dia 22, a 2:04 de la nit, en directe, rigorosament en directe, com es fa i es farà a partir d'ara sempre aquest programa tal com raja, en directe. Com crec que si ara el nostre realitzador fa una miqueta de plànols, baixa una mica la cambra, veureu, més bé dir el que jo, aquí tenim el nostre porró característic d'aquest programa, el nostre porró que anirem alimentant amb aquesta botella de cava que ens han ofert avui gentilment els amics del nostre mercat municipal que un dia d'aquests haurem d'anar a visitar per allò del preu dels cigrons i per poder contestar les preguntes que ens feien dijous passat, concretament una senyora que ens preguntava alguna cosa referent a això dels preus. Anirem al mercat municipal i seguirem anant a molts d'altres llocs de Lloret mirant de contestar a moltes de les preguntes que ens varen fer-nos a molts dels temes que, encara que molts es pensen que quedaran sense resoldre, puc adelantar-vos que hi ha algunes persones s'han adreçat a mi per tal de posar, com si diguéssim, els punts sobre les is amb alguns temes dels que van tractar dijous passat. Per això ho anirem dient en programes successius quan tinguem tot ja ben aclarit. Avui ens trobem aquí, tots ho sabem, per tocar un tema molt concret. Ho vam dir ja dijous passat i el tema que tocarem avui és el tema del grup de Mall. El grup de Mall que ha vingut aquí avui, ha portat una nombrosa representació que la tenim aquí apuntada. Crec que aniran sortint tots, els podreu veure a tots ells aquí, en directe, i tractaran d'aclarir totes les preguntes, totes les coses que vosaltres els hi pugueu formular. Ara bé, el programa constarà d'unes parts. Ara, en primer lloc, es farà una exposició de lo que és el grup de Mall. Aleshores, quan acabem aquesta primera part, serà quan començarà la vostra participació, o sigui, les trucades en directe. O sigui, primerament farem una explicació i llavors, ja ho avisarem oportunament, podran començar les trucades. O sigui que, per favor, no truqueu ara de seguit, perquè l'única cosa que farem serà començar les línies, que se sentin el soroll dels aparells telefònics, i encara no es pot contestar. De moment, com he dit, farem l'exposició. I bé, sense allargar-me més, perquè després em diuen que m'enrotllo molt, anirem ja a començar. Si el nostre realitzador ens dona un plano general, veurem ja que tenim aquí amb nosaltres com a primers convidats d'aquesta nit i com si diguéssim per trencar el foc en el Joan Sala Gascons i en aquest senyor del bigoti que us veu que tothom també ja el coneix, Sebastià Gallard fill. Sebastià Gallard fill, Joan Sala Gascons, dos membres del grup de Mall. Si us sembla, podem llegir tots els que han vingut aquí amb vosaltres perquè sàpiguen els que hi ha també, que ara estan mirant per al monitor, que en un moment donat podran intervenir també. Ells són en Josep Isern, la Montse Romaní, la Regina González, Carme Amat, Roger Rodríguez i Cristina Jeremies, que esperem que tinguin l'oportunitat també de veure'ls avui aquí. Bé, si us sembla, podem començar a entrar en matèria. Us sembla bé? Bé, doncs, com hem dit abans, el primer que interessaria és fer una exposició. El primer i principal. O sigui, jo sempre em remeteixo a les coses que sento pel carrer, les coses que diuen això i qui són, qui deixen de ser, com va muntat, perquè esclar, la gent a vegades pregunten, a vegades, no és que preguntin, a vegades opinen de coses sense saber què són. O sigui, jo crec que primerament, perquè molta gent potser no ho sap, encara vosaltres, com tots vosaltres ja sabreu, s'han fet molts escrits, Punt Diari, Lloret de Seta, s'han fet unes recollides de firmes, o sigui, la gent us ha vist pel carrer. Però jo voldria que en primer lloc ens diguéssiu aquest nom de Mall, el que significa. Què significa de Mall? Qui ens contestarà amb això? De Mall significa Grup de Defensa del Medi Ambient de Lloret. Grup de Defensa del Medi Ambient de Lloret. Grup de Defensa del Medi Ambient de Lloret. Això és el que significa la sigla de Mall. De Mall. Bé, aleshores, de Mall és una associació, és un grup que només us heu trobat així per dir, vinga, anem a mirar aquests temes de l'ecologia, sobre això, sobre allò. Està organitzat en uns estatuts, és una societat, hi ha socis, com està muntat això més o menys? Bé, això està muntat, doncs,
Mira, el primer pas que es va fer va ser una trobada, una consulta amb uns companys, es van dirigir a l'amic Joan, li varen exposar el tema, en fi, li varen parlar sobre el que es volia fer, tant com a Canyelles com a Seguadella, i aleshores ell un dia treballant m'ho va comentant a mi i em va dir, què et sembla? Dic, home, a mi em sembla molt bé. Diu, és que m'han demanat ajuda, a veure, nosaltres coneixem a més gent, més persones, en fi, jo per la meva part vaig dir que sí, de seguida, sense cap problema. Llavors ens vàrem posar en contacte amb altres companys, parents, familiars, el que sigui, i vàrem convocar una reunió, i d'aquella reunió vàrem començar a tocar el tema sobre el que es podia fer, el que es podia dir, en fi, i arrel d'aquesta van sorgir d'altres, vàrem començar a posar fil a l'agulla i vàrem creure que la cosa més oportuna per començar a fer el primer manifest, diguem, fer una redacció del manifest que ha sortit moltes vegades amb el diari, el Lloret Casseta. Després vàrem creure que aprofitant la festa major amb l'excursió de Santa Cristina es podia penjar precisament una pancarta a Seguadella, a dalt de totes les penyes, ben visible, que tothom a l'hora de la professor per Marc la pogués contemplar, ben grossa, ben gran, com així es va ser, perquè feia 27 metres de llarg, 2,10 d'alçada, i les lletres feien 1,70 m cadascuna, o sigui que es podia veure, estava ben visible. Ja, doncs, hòstia, jo el que volia dir era, teniu vosaltres, o sigui, ara per exemple, una persona que es volgués adherir en aquest grup, què té de fer? Doncs també en el Lloret Casseta, amb els diaris, ha sortit moltes vegades l'escrit aquest, de que tothom que es vulgui adherir, que se senti identificat amb la nostra ideologia ecologista, que hi havia una adreça, que era la de casa del senyor amic Sala, amb el número de telèfon, en fi, que es podia dirigir amb ell, o trucar per telèfon, o si no, participant a les reunions personalment que fem setmanalment. S'ha de pagar alguna quota, s'ha de tenir algun requisit, o pot venir tothom que vulgui? Pot venir tothom que vulgui. No es discrimina ningú. Les idees són ben clares, del que pretenem, del que volem. Llavors, de pagar no s'obliga ningú. Hem fet nosaltres, en principi, una aportació voluntària d'una quantitat de diners per tenir una mica de fondo, perquè, clar, lògicament, per començar, com es va fer la pancarta aquesta, va costar uns diners i es havia de pagar, lògicament. Llavors, ja dic, voluntàriament cadascú va fer la seva aportació, així està notat, i el que entra a formar part del grup també se li exposa, se li explica el que hem fet nosaltres, i si vol fer, també ho fa voluntàriament, sense cap obligació. Sense cap obligació. I actualment, president, subpresident, tesorers, això, per de moment no hi ha res encara d'això. No sé, els estatuts els tenim en tràmits. Estan en tràmits. Sí, perquè per estar legals hem de tenir president, secretari, tot això, però de moment ho tenim en tràmits. O sigui que... Sí, però tot està en tràmit, que d'aquí uns dies, o sigui, quan tota la qüestió de burocràcia, això és endavant, i va també el president, en fi, tot... Se suposa que sí, perquè és obligat tenir president. Nosaltres per ara funcionem molt bé així, col·lectivament, tots junts. Quan l'assembleari gairebé fa les coses per majoria. Tal com raja. No sé si molts altres grups també fan igual, nosaltres fem tot per majoria, però per acord de tots, no? Això. Molt bé. Vosaltres, no sé si, esclar, com aquell que diu, sou nous. Ja en el poc temps que porteu, ja sé que esteu recollint firmes, doncs que us ha vist recollint firmes per diferents llocs, però quan heu sortit al carrer, allò tocant l'opinió, bueno, també ho sabrem ara, dic, en uns moments, però més o menys heu trobat moltes persones que us hagin donat doncs allò el recolzament, ha hagut allà alguna entitat o algú concret allò que es pugui assenyalar de dir, doncs sí, ja ens han ofert la seva ajuda, s'han posat incondicionalment. Mira, en concret hem rebut l'adhesió i el suport, diguem, dels Amics de la Cultura, que precisament en aquella caceta d'aquesta setmana surt. Amics de la Cultura? Sí, els Amics de la Cultura han expressat el seu suport total a les nostres campanyes. Amics de la Cultura és l'Associació Popular d'Amics de la Cultura. Sí. Doncs han manifestat el seu suport ple a les nostres iniciatives. Llavors també tenim l'adhesió de l'Alternativa Verda. Alternativa Verda. Alternativa Verda, un grup polític ecologista. Sí. Aquí Lloret hi ha militants d'Alternativa Verda.
Ja, veus, això no ho sabia, però, o sigui, com a grup polític i Lloret no existeix. Estan, diem, Junts, Blanes, Lloret. Blanes, Lloret. Sí. Perfectament. Després, dir que, doncs, com en Sebastià recollíem signatures per la plaça de l'Església i els carrers, que podem dir que pràcticament tots els lloretencs populars doncs estan a favor de que se salvi aquell tros de bosc de la Boadella, que és el que defensem, el que demanem nosaltres. Si sembla, doncs, ja que has entrat en la qüestió, deixa'm dir abans, ja que hem nomenat la PAC, que hem donat un programa, doncs, que crec que és demà, no? Demà que hi ha una recitació, tu saps el que és, no? Només la PAC, si vols dir-ho, sisplau, perquè jo m'he deixat el programa i ja no... Doncs, per dir que demà els Amics de la Cultura organitzen un homenatge a en Pablo Neruda a la Casa de la Cultura a les 10, en ocasió del 15 aniversari de la seva mort, i que el recitador serà en Fermí Reixac, conegut de tots els lloretencs, i en fi, que tothom m'hi és convidat, entrada gratuïta, això és molt interessant. És l'inici, diguem, de la temporada cultural dels Amics de la Cultura, i serà un bon començament. Molt bé, doncs ja fet això, i sabem que tothom que es vol anunciar, mentre siguin coses culturals i esportives, poden fer-ho aquí tranquil·lament, només hem de fer que enviar el programa o notificar-ho. Bé, doncs, anem al nostre tema. Ja que diré cerdat això que has tocat el tema de la Boadella, els temes concrets que tocarem avui aquí seran la Boadella i el del port de Canyelles. Sí o no, l'ampliació del port de Canyelles, la reproducció que pot tenir i el de la Boadella. Bé, jo voldria que ara vosaltres, més o menys, perquè la gent també es faci càrrec de la vostra opinió, del que penseu, d'una manera així per sobre, el més breument possible, ens poguéssiu dir què opineu vosaltres, què us sembla que es podria fer, doncs, en primer lloc, anem a dir, el port esportiu de Canyelles, no? Perquè és port esportiu, no? De moment, és port esportiu de Canyelles. Port de Canyelles, segons s'ha parlat, era d'ampliar-lo. Sí. No? Llavors vosaltres, quin problema us trobeu en l'ampliació aquesta del port de Canyelles? Nosaltres pensem, mira, al moment el port té 90 punts de marrament, 90 marres, i es vol convertir en un port de 500. Tots sabem que un port és contaminació, és brutícia, però encara que hi hagi que dir que no és veritat, és que hi ha molta brutícia en un port, no? Doncs pensem que com més gran sigui el port, lògicament més brutícia hi haurà, no? Més contaminarà la sorra, l'aigua. Llavors està entès que el port vol ampliar cap davant de les roques, doncs llavors hi ha perill pels penya-segats d'allà, que desapareixeran, les roques, no hi veiem molt d'inconvenient. A més es pot fer un gran port, no? O sigui, aquests són, així grosso modo, que diguéssim, els problemes que pot comportar l'ampliació del port de Canyelles. La Boadella, Sebastià, la Boadella... Tal com raja. Tal com raja. Sebastià, digue'ns de la Boadella. La Boadella, què es pretén a la Boadella? Jo dic la Boadella, perquè esclar, hi ha molta gent que encara també això no ho tenen ben clar. El dir la Boadella, què es vol dir? La platja de la Boadella, el problema és la pineda que hi ha a sobre la Boadella. A veure, aclareixen-nos això i també digue'ns què voldria que es fes o que no es fes allà, a la Boadella. Bueno, el que allà es pretén fer, segons sembla, és urbanitzar-ho. Urbanitzar, bueno, no ja concretament no la platja, sinó la pineda que hi ha... Ens faltaria que ens urbanitzessin la platja, llavors estaríem ben guarnits. Qui sap, potser s'hi arribarà, no... Els pins. O sigui, la pineda que hi ha a sobre la platja de la Boadella. És més que res perquè la gent pugui trobar-se. La Pineda, concretament allà on estava penjada la pancarta el dia de Sant Cristina. Exactament. No? Exactament. Era per allà. Sí. Bé, doncs, llavors vosaltres, què és el que voldríeu? Que allà no s'edifiqués, amb tot, amb el que és tot, ni poc ni molt. Ni poc ni molt, bueno, gens. Tot el que és. La Pineda, des del camí vell de Blanes fins a la costa, fins a la sorra, fins a les roques, lliure totalment de carreteres i de cases. Això és el que demanem. Sí. O sigui, tot el que és la franja marítima que quedi verge, verda, tal com està ara, en aquests moments. Pensa, estaràs d'acord en que ens queden molt pocs espais de la costa encara verges, i si anem així amb aquest plan, doncs aviat no hi quedarà res, no hi quedarà ben de res. Aquest és l'únic tros que ens queda, per això volem defensar-lo. Per això demanem que l'Ajuntament negociï amb el propietari, amb la promotora, amb qui sigui, per tal d'aconseguir això que molts lloretencs demanen, perquè no són només nosaltres 40, sinó que són... Ja hem recollit 2.000 signatures, em sembla que ja és bastant de pes, no? Un poble com el nostre, que la gent li costa ni de manifestar-se.
Bé, sí, bueno, això que m'has dit, suposo que estaràs d'acord, si no, ja t'he de dir que jo, ara en aquests moments, jo no puc ni estar d'acord ni en desacord. Bueno, i suposo, mira, ja d'acord, suposo que tothom ha estat a política l'alcalde, i, en fi, tothom està d'acord en conservar Lloret, el maco que encara tenim, no? Ja. Esclar, llavors pots dir, home, però la propietat privada, què hi fas? Doncs nosaltres proposem que es negociï, fins i tot, si és necessari, doncs que es compri allò, que es compri aquell bosc, perquè ens quedi alguna cosa. Ja, però jo el que em referia en concret és que, per exemple, jo, i aprofito per dir el que havia dit abans, jo en aquest moment aquí no puc opinar ni a favor, ni en contra, ni puc dir res, soc aquí merament com si diguéssim una estàtua, però si una estàtua perquè no diria res. I llavors l'única cosa que tinc de fer és de mirar les trucades, o sigui que no puc donar l'opinió, igual que la Teledura, volem dir que en tots els programes, com hem dit altres vegades, no es fa responsable de les opinions que puguin tenir tant els convidats que venen aquí com els que truquen per telèfon. O sigui, nosaltres només som un mitjà per donar-ho a conèixer. Bé, fet aquests aclariments que anem fent, suposo que ja anem centrant la cosa. Ja ho anem endavant. Ja ho anem veu? És que esclar, són els nervis que hi ha al començament, com ho començarem, veieu com ja ho anem començant. Suposo que la gent que ens està veient ja més o menys ja ha entrat en matèria, ja veu algunes de les coses que vosaltres opineu, que vosaltres voleu fer. Voleu aclarir alguna cosa més sobre això? Home, a mi m'agradaria, per exemple, aclarir doncs, que el nostre grup no és un grup polític, perquè sabem que s'ha dit moltes coses del nostre grup. Fins i tot s'ha dit que recollim firmes perquè l'alcalde dimiteixi, això no és una mentida. També s'ha dit que això és una maniobra política, des d'aquí volem desmentir-ho totalment, perquè en el nostre grup doncs, hi ha membres pràcticament de tots els partits polítics lloretencs, des d'AP per la dreta fins als comunistes per l'esquerra. Passant doncs, per Convergència també tenim gent que és simpatitzant, votants de Convergència de sempre, votants socialistes, votants de l'esquerra republicana. Hi ha de tot. De tot. I també l'alternativa verda. De tot i força. I l'alternativa verda. Tenim membres que són d'alternativa verda. Hi ha de tot. Molt bé. Hi ha de tot i ja dic, encara que tinguem altres temes, suposo que veureu vosaltres, doncs, perquè no se centrarà tot el que estan, tindreu altres, però avui només anirem en aquests dos. Aquests dos no perquè tinguin més prioritat ni perquè sembla que siguin més, sinó senzillament és del que es parla més. Sembla ser que la gent fa uns dies que només se'ns ha parlat d'això, de la Boadella i del port de Pinelles. Doncs, com hem dit abans, el que volem intentar avui, el que voldríem que es fes en aquestes trucades que es farà ara, era preguntar sobre aquests temes. I ja perquè dins uns moments farem una pausa i donarem pas en aquestes trucades, i suposo que estareu d'acord, és de que la persona que truqui faci una pregunta, doni una opinió, pugui debatre, pugui dir la seva disconformitat o la seva conformitat amb els vostres punts, amb el que vosaltres us demaneu, però, o sigui, farà això i llavors se li farà una contestació, o sigui, no es farà debat, serà pregunta i la contestació aquí. Contestarem el que ens preguntin, si ho sabem, i esclar... Si ho sabem. Llavors hem dit això, que tenim que estan els membres de l'equip que ara estan veient allà per vídeo, que en un moment donat, si hi hagués alguna pregunta que els que estan aquí no estan capacitats o no saben sobre el tema, doncs ens l'apuntarem i quan entrin els altres, doncs en el proper tornarem. Perquè això sí, perquè esperem que hi hagin trucades. És com diem sempre, esperem que hi hagi moltes trucades, ara em sembla ser que ja sentim el telèfon, a veure si abans de... no ens deixarà... Si cas podem citar molt abans, doncs, per dir que d'acord, tu dius que els nostres temes d'aquest moment són la Boadella i el port, però efectivament tenim altres temes que, esclar, no podem... hem donat prioritat a aquests dos, perquè ens podem trobar que el port no comença a venir qualsevol dia, o que els arbres de la Boadella es tallin qualsevol dia. Però també es preocupa, altres coses. Sí, els relleus clandestins que hi ha per aquí a la muntanya, tinc molta brutícia que hi ha pels boscos. Sí, perquè l'altre dia la senyora Antònia és el que em fa molts comentaris sobre el programa, m'ho deia, a veure si algun dia passen amb un camió o alguna cosa recollint aquests abocadors que tu deies, que els camins de ronda estan fets una llàstima. Doncs si cal, digue'ls i com vinguis, no digue'ls. Doncs si cal i és necessari, un dia el grup de Mall, si no ho fa dir només, diguem, el grup de Mall s'anirà a recollir aquesta basura que hi ha pels boscos. Estupendament.
Bé, i doncs, si el nostre realitzador li sembla, podem fer ara ja una breu pausa i, mentrestant, podrem fer, si us sembla convenient, de canviar de mica algun altre. Doncs esperem. I després d'aquest meravellós plànol que ha ofert el nostre realitzador del nostre porró ben encara ple amb aquest cava que una vegada més agraïm als amics del mercat ens han ofert. Tornem ja en directe, com sempre, quan són les 11 de la nit en els nostres estudis de la nostra rellotge, i ja, ara sí, crec que veuran de seguit el telèfon sobrepressionat, aquí el tenim, 36 86 86. Esperem de seguit les vostres trucades. Les vostres trucades sobre aquest tema, ja ho havíem dit, perquè abans havíem rebut una trucada d'una senyora que es deia alguna cosa sobre aparcaments. Ja li hem dit que avui no era el dia d'això. Avui és el dia exclusiu de la Boadella i el port de Canyelles. Bé, ja sembla ser que tenim la primera trucada. Esteu preparats? Companys? Doncs vinga. Quan vulgueu, endavant la trucada, sisplau. Sí? Hola, bona nit. Sí, digueu? Mira, em dic Carme, truco des d'aquí a Lloret. Carme, des d'aquí a Lloret. Digues, Carme. Sí, ja vaig trucar la setmana passada que us vaig suggerir que parléssiu al port. Sí. Sí, em recordo que vaig dir-te que avui seria el dia. Escolta-me, jo no sé si la gent que ha vingut aquí al programa coneix els projectes que hi ha per fer el port de Canyelles. Sí. Bueno, jo crec que sí, bueno, si cas... O sigui, sisplau, tu fes la pregunta i després ells et És contesten, una pregunta però com una opinió, no? Sí. Que jo conec dels 3 projectes, en conec 2, aquí més bèstia, no? I m'agradaria exposar-ho perquè veig que ells no ho han exposat, o sigui, no sé si és que no ho saben o és que no ho han vist. Ja. O sigui, mira, aquí ens diuen que si vols, però molt breument, que ens exposis un d'aquests projectes. Mira, dels 2, jo molt breument ho faré, no? Sí. Hi ha un que es tracta de fer un espigó a meitat de la platja Un espigó a meitat de la platja. i que vagi endins al cos d'un quilòmetre Sí. i tancat per l'altra banda davant de totes les roques que hi ha, incloent la cala gran, Sí. i tot això, bueno, fer a més dels 90 marradors que hi ha a l'aeroport, fer-ne 600. O sigui, si ara un marrador té més gran de 6 metres, no es tractaria de fer-ne 600 i alguns d'aquests que serien 25 o 30 metres. I això és el volum que representaria de les barques i de la porqueria i de tot. A més hi ha la gasolinera, llavors un tros per arreglar les barques, m'entenes un, no? Ja. I la platja quedaria completament, o sigui, mitja platja esborrada, perquè això representaria que s'hauria de fer unes 600 places de pàrquing, amb tot el conseqüent, o sigui, el destroç que haurien allà a la cala, no? Estupendament, sí. La trobera... No, perdonen, però esclar, no tindrem temps, Bueno, ens hem dit un només. això perquè sembla que ells, com que no ho han exposat, Sí, això suposo que ells ho deuen saber. Ho sabeu, ja, això ho perquè la gent sabeu. vegi la realitat el que representaria el port. Val. No és que sigués un espigonet més com el que hi ha, no. Seria un senoport amb un gran espigó. Un senyor espigonàs. Sí, senyor. Molt bé. Seria molt, però que molt, bueno, horrorós. Molt bé. Gràcies, Carme. Gràcies. Ara ho comentarem amb ells i això, sí, clar, si tenen alguna cosa per dir-te, Gràcies per haver trucat i saps que ho pots fer tantes vegades com vulguis. Moltes gràcies. A veure, sobre d'això, vosaltres ho sabíeu, això? Vosaltres m'havíeu dit que havia donat aquí 500, ara diu 600. Nosaltres sabem que ara són 90 i el volen ampliar fins a arribar a 500, o sigui, serien uns 400 més dels que hi ha ara. Però sí sabem, com ha dit aquesta comunicant, que serà un gran port, dimensions molt grans, ella diu 1 quilòmetre d'arc, nosaltres no sabem ben bé, però que sí que serà molt gran, llavors, esclar... I això de la cala gran i tot això... N'hi ha, com dit abans, cap al sector de les roques, però jo no sé si arribarà, potser Sebastià ho sap, si agafarà la cala gran o no. Saps si agafarà la cala gran, està previst o no? Home, lògicament, si es fa aquest tipus d'espigó, que segons diu aquesta senyoreta o senyora Carme, que ha trucat 1 quilòmetre endins, llavors s'haurà de tancar, sí, cap a la banda de la cala gran. Llavors, allà on actualment hi ha la sortida del port, ve arran de roques i només tombant la cantonada hi ha allà es freu de segoita i seguidament venen 4 roques més i s'acaba gran. Tot això quedaria perjudicat. Molt bé. Em diuen que tenim una altra trucada. Sí, endavant. Bona nit. Bona nit. Amb qui parlem, sisplau? En Carmen de Lloret, també.
també. Carmen de Lloret, és una altra Carmen, per això. Una altra Carmen. Una altra Carmen. Vinga, vull dir les La Carmen. meva opinió és que aquest port no s'hauria pas de deixar fer, perquè ja que Blanes han punxat tant per no fer-lo allà, les porqueries sempre tenen que venir per a Lloret. Ja, o sigui que el que és que no es faci aquest port de No Lloret. es faci, no. No, així, a seques que no. No, a sectes. A seques que no. Molt bé, Carmen. Alguna cosa més? No, res més. I la Guardella igualment. Que encara que la fessin com ara, la fan a la Montgòdia, encara seria una mica passable. Sí. Si fan com a sobre el manicomi, doncs ho veurem. Home, ja és evident, no? El manicomi ho veurem. Sí, el manicomi ho veuré tot. Jo ho veuré tot. Bé, doncs, o sigui que a les dues coses que no. Que no. Que no, a seques. A seques. Bé, Carmen, gràcies per la trucada. Adéu. Bé, la Carmen ens diu que no en el port i no al de... No sé, el que que volia dir, això si ho fessin com ha dit, com a la Montgòdia, com... Sí, ha dit com a la Montgòdia, perquè han estat les creates més petites, més separades, més individuals, i per vist la Guardella es pretén que les cases estiguin agrupades d'en 3 en 3. En fi, no sé. Que siguin més agrupades, es pretén que siguin... No. Suposo que allò vol dir que les cases soles, Sí. aïllades una de l'altra, també perjudica menys que no blocs de 3 cases, com han fet aquí a la Punta Maniera, que són cases adossades una a l'altra. Ja. Tenim alguna trucada, control? No? No hi ha cap trucada, bé, doncs mentre esperem a veure si es fa alguna altra trucada que el desitjaríem que es fessi més aviat possible perquè així no hem d'anar a dormir tan tard. Jo voldria ara que esteu vosaltres aquí, teniu vosaltres referent al port, teniu algun mapa, alguna cosa dels fons marí, alguna cosa, us ha aconsellat algú, us ha dit alguna cosa sobre les conseqüències que podria portar el moviment, o sigui, un pescador, algú, les corrents, perquè a mi m'han dit això, que també tenen molt a veure amb aquestes coses, les corrents marines... Sí, a nosaltres també ens han dit doncs, això, que les corrents i la sorra, també ens han explicat doncs, les figures doncs, com sigui, per exemple, vindrà un temporal de llevant i tira la sorra cap aquí i llavors el garbí no podrà treballar per tornar la sorra cap al seu lloc. Llavors aquesta platja, doncs, en 4 dies, en una temporada pot quedar destrossada, perquè quedarà tota la sorra desplaçada cap a l'espigó. No podrà tornar a recular, no sé que vagin allà amb aquests aparatos que tenen i no tirin cap allà altra vegada. O sigui, generalment, com hi ha un temporal, sigui de llevant, a la sorra, les corrents la trasladen cap a la banda de Garbí. Sí. Que moltes vegades està vist i comprovat cada temporada, doncs aquí a la platja de Lloret, que trobes un moment que a la part de sa caleta no hi ha gens de sorra. Per què? Tot ha anat a parar a la riera a causa del temporal, fins que en ve un altre de Garbí, llavors que és la contra, la torna a desplaçar cap al seu lloc d'origen, en principi cap a la banda de llevant, que és la caleta, o sigui, anar anivellant, i això serveix a causa de les corrents per netejar la sorra, gràcies a Déu, que si no estaria fet un fàstic. I amb la platja de Lloret, concretament aquí a Lloret també es deia, quan van fer els espigons aquells, hi ha uns espigons a la platja de Lloret, també deien que no es canviaria la sorra, que no... Però els espigons són molt més baixos. Estan enterrats en verds de sorra. I aquests serien més alts. Aquests serien més alts. Tornant... La platja és una cosa pública, la platja és de tots. I fer un port, ampliar-lo, és privatitzar una cosa que és de tots. I nosaltres això ho trobem molt malament. Que pel disfrutar d'uns quants, doncs es agafi un tros de platja, que repeteixo, és de tots, és pública, pel benefici d'uns. O sigui que a part... A més es diu que un port doncs milloraria el turisme, i això nosaltres... Sí, perdó, Joan, si hagués el trucarem després, tenim una trucada, donem prioritat a la trucada. Sí, bona nit. Hola. Bona nit, sí, amb qui parlem, sisplau? Amic, soc Mateu. Mateu? Sí, a la pista. Sí, digues, Mateu, digues. Escolta, li volia fer una pregunta a en Sala. En Sala, val. O sigui, a part de que comprarem amb les seves idees respecte a la Boadella, el que m'estranya és aquesta inquietud que té quan a l'equip de govern socialista va ser el que va aprovar aquest pla, el qual dona motiu a aquesta inquietud seva, quan és un senyor que anava a la llista socialista i en aquell moment no va protestar. Llavors m'agradaria que me digués el per què no va protestar durant 4 anys, quan estava a l'equip socialista, i aprofita per protestar quan estava a l'equip convergent. Torno a repetir, estic d'acord que la Boadella no faci res. Sí. I he quedat, merci.
Molt bé, gràcies, Mateu. Bé, crec que és una pregunta que no t'hi ha més remei que la de contestar-la tu. Sala, què et sembla? Sobre aquest... Què hi ha alguna cosa? No sé què et sembla. Sí. Doncs jo puc dir que reconec que aquest Pla General d'Urbanisme va aprovar amb els socialistes, i això ho hem dit i recentment en una carta que està publicada en el Diari Gaceta i en el Punt Diari, allà ho diem. Sabem també que a Santa Clotilde tot això està declarat urbanitzable, però jo puc dir que amb el Partit Socialista vaig parlar fa molts anys, i que aquesta inquietud m'ha vingut ara perquè he conegut amb aquesta gent ecologista i per això m'hi he ficat. M'he ficat amb aquesta gent, si aquesta gent no l'hagués conegut abans, doncs segurament m'hi hagués ficat abans. O sigui que t'has ficat ara perquè... No es pot dir, per què ho fas ara i no fa 5 anys? Doncs perquè, escolta, la fruita cal l'arbre quan està madura, no? Però ja està. Molt bé. Crec que tenim una altra trucada. Si vols després, si vols ampliar més sobre aquest tema, podrem ampliar-lo, que el Mateu quedi suficientment... Anem a donar entrada amb un altre... Bona nit. Hola, buenas noches. Bueno, yo en castellano porque no me entiendo hablar catalán, lo entiendo, pero no vosotros podéis seguir hablando catalán que yo entiendo. Perfectament, tal com raja, Me intento dar mi opinión. Sí, digui'm, em fot el seu nom, sisplau? Bueno, Diego, aquí de Querés. Diego de Querés, bravo. Años que llevo aquí. Sí, digui'm. Que no, ni la Valella ni el puerto. Yo encuentro que la naturaleza es una cosa que la tenemos que disfrutar todo, que no se puede estacionar, o sea que es para bien de todo que nos dejen la playa, que nos dejen el campo, que no hay en toda España un campo como este de Cataluña para que ahora vengan a apropiarse en tercera para disfrutar unos cuantos. La playa y el campo para todo el mundo, es mi opinión. Muy bien, gracias. Y nada más, que no se edifique la Valella, sobre todo mirando al mar, dentro, sí, claro, ni el puerto. Estupendament. Moltes gràcies, Adéu, Diego. Adéu. Bé, tenim una altra opinió i si hi ha alguna altra, suposo que hi ha alguna altra trucada. Després, si cas, quan estem a les trucades, perquè crec que hauríem d'acabar-lo d'aquest tema, deixem-lo i al final, perquè ara no ho acabaríem de concretar bé, sembla ser que tu encara volies explicar una mica més, no? Deixem-ho a veure si tenim un moment en què no hi hagi cap trucada i acabem de... Sí, tenim una trucada, endavant, sisplau. Hola, bona nit. Bona nit. Mira, jo pregunta no em vull fer. Jo només els vull dir que està molt bé tot el que estan fent i els apoyo molt en tot el que sigui i que endavant, que estan molt bé. Que està molt bé, em sembla molt bé tot? Molt bé. Moltes gràcies, Adéu. Adéu-siau, adéu. Adéu. Bé, vols, mentrestant, si vols acabar de concretar això... No, aquella pregunta s'ha quedat ja contestada. O sigui que tu vols venir a dir que... Això que m'has dit que no... Nosaltres hem reconegut que el Pla General d'Urbanisme doncs el van aprovar els socialistes. Nosaltres no diem pas, nosaltres no anem pas contra l'Ajuntament d'ara. Perquè això té que quedar clar que nosaltres no fem un enfrontament amb l'Ajuntament. Aquí està. Nosaltres no ens enfrontem amb l'Ajuntament. Nosaltres demanem que l'Ajuntament negociï i aconsegueixi que hi posi pel poble. Nosaltres reconeixem que el Pla General d'Urbanisme van aprovar els socialistes, o sigui que pràcticament critiquem una cosa que la van aprovar, diríem, els meus, per dir-ho així, que no són els meus, no? Perquè al passar per un partit poder fa 6 anys... Ja va ser la por. Jo crec que... A les últimes eleccions municipals vaig participar-hi com a independent, em sembla que t'ho enfocaven al programa i ja estava. I diu independent. Diu independent. Sí, Mateu. I fa molts anys s'han anat a cada reunió dels socialistes, i això ells t'ho poden dir. Ja està. Mateu, crec que queda suficientment contestat. A veure, tenim... Si estrany això, doncs... Tenim una altra trucada. Sí, sisplau? Hola, bona nit. Hola, bona nit. Amb qui parlem? Amb Rosa, de Lloret. Rosa de Lloret. Endavant, Rosa. Escolta'm, estem tots molt d'acord aquí del que dieu de la Boadella i del Port de Canyelles. Sí. Però bé, jo crec que ara ja n'hi ha un de Port de Canyelles. Hi ha un Port de Canyelles. I segons tinc entès està obert cap a Garbí. Està obert cap a Garbí? Sí. Realment penso que és l'únic en tota la Costa Brava que està obert cap a Garbí. Ja. Llavors, jo trobo que ara la platja de Canyelles no perd sorra tampoc. Tant com han dit aquí. No sé, a veure si ho expliquen una mica, això. Sí, o sigui, tu vols dir que si encara si s'ampliés més... Home, no, ampliar-se molt, no. Però que hi haguessin potser més
embarcaderos podríem dir. Bueno, aquí es diu entre 500 i 600. Entremig. Un entremig. 250. Vull dir, potser els pescadors de Lloret també participarien una mica. Ja, o sigui, tu et sembla que seria factible que es podria, o sigui... Mirant-ho bé, i les coses podria ser factible. Ara bé, vull dir, han dit això de la sorra. Vull dir, jo sé que és l'únic, o crec que és l'únic port que hi ha a tota la Costa Brava que està obert a la banda de Garbí. Tots els altres estan a la banda de Llevant. Vull dir, no ho sé, és una opinió que dono, Sí, perfectament, per donar l'opinió, sí, però concretament tu et sembla que s'hauria de mirar-se una mica més abans de dir un no rotund en el port. S'hauria de mirar també a veure quins inconvenients i quins convenients hi ha pels pescadors de Lloret. Pels pescadors de Lloret. Molt bé. Gràcies, Rosa, bona nit. Bona nit. Bé, sembla ser que la Rosa ens ha dit doncs, que ni 600 ni 500, però 250, una mica més. Sembla ser que... S'està parlant de fer, d'ampliar-lo, no pas dir 10 mares més, Està parlant, si ja en té 90, de fins a 500, ja no és ni doblar-lo ni triplicar-lo, sinó que poder és ja 4 vegades més gran, no? Això és el que nosaltres pensem, que no es tracta de fer-li una miqueta més gran, sinó que ampliar-lo amb força. Doncs ara diu que la sorra no passa res, però pensa que hi ha un espigó molt petit, oi? I serà, segons ha dit aquella senyora, nosaltres tampoc podem assegurar-ho. No sembla que massa. Bueno, però a mi això que diu... Però hi ha un espigó llarg, sí que serà, però... Dels pescadors, jo us deia abans, vosaltres heu consultat alguna dels pescadors, a veure què opinen, què d'això, no? A vegades seria convenient, no?, parlar amb els pescadors a veure què opinen ells sobre això. Home, nosaltres estem disposats a parlar i, en fi, si ells volen adreçar a nosaltres i llavors procurar de fer un estudi, una mica d'estudi sobre l'ampliació o jo més que l'ampliació diria, sigui a cas mirar d'arreglar el que hi ha actualment, perquè no és ni port ni hi ha res. Bé, després ho acabarem de parlar, això diu que tenim una trucada. Endavant. Hola, bona nit. Hola, bona nit, amb qui parlem, sisplau? Maria José Romerales, i truco des de Sabadell, Des de Sabadell? Des de Sabadell, soc filla de Lloret, però vostè està veient el programa des de Sabadell? No, però m'han trucat i com que no n'estic d'acord ni amb el port ni amb la urbanització de Sabadell, aleshores aquí que truco. És que ens havia espantat perquè ens pensaven que ens estava veient des de Sabadell. No, però m'han trucat a casa i com que saben que és un tema doncs, que vull dir que m'amoïna i així, doncs m'han trucat de seguida i ja he llegit, Digui'ns, sisplau, què opina vostè sobre aquest tema? Doncs bé, que no n'estic d'acord ni amb el port, vull dir, perquè ja inicialment el port de Canyelles va ser mal fet, vull dir, i per anar-ho espatllant més, doncs no, i per altra banda, doncs amb la Boadella no estic d'acord que s'urbanitzi, o almenys, vull dir, que respectin una mica aquests 4 pins, que és el poc que ens queda de les cales del Mediterrani. Si comencem a embrutir la mar i a sobre destrossem la costa, malament rai, perquè quan ens en donarem compte ja serà massa tard. Vull dir, cal prendre consciència ara, en aquests moments, no? Bé, perdó, jo us vull fer una pregunta. Vostè, què li semblaria, doncs, què seria el més oportú que es podria fer, doncs, per exemple, referent a la Boadella? Sí, doncs arribar a un acord amb aquesta gent de l'urbanització, menys a la part de davant no es fessin doncs un tipus de xalets massa alts, o almenys que respectessin els pins, no aquesta gent que fes els xalets, vull dir, deixar com si diguéssim fer una petita contracta o alguna petita cosa. Amén, després de respectar doncs, la llei aquesta de Marina, doncs dels X metres, no? Però afegint-hi uns quants més de pins, no? Que almenys es pugui dir que és una de les poques cales típiques del Mediterrà, no? Amb els pins quasi bé arran d'aigua. Molt bé. Val? Gràcies. Bona nit des de Sabadell. Bona nit, gràcies per la seva trucada. Des de Sabadell. S'ha despertat al llit aquesta senyora, per això. Bé, doncs sí, jo també li diria, perquè esclar, el sí o no és molt rotund, doncs que diguessin, a més que diguessin una opinió del que es podria fer, però esclar, dir sí, no, jo no hi estic d'acord, no hi estic d'acord, doncs que diguessin, bé, jo no estic d'acord amb el que és el port, però matisar una mica de dir, doncs, com ha fet la Rosa Maria, doncs de dir 600 no, però 250 sí. La senyora que vam preguntar ens ha dit, doncs, això, parlant d'això de la llei de costes, potser també seria convenient que s'expliqués això de la llei de costes, si sabeu alguna cosa vosaltres sobre això. Són els metres és des de la platja i des d'on es considera platja. Ho sabeu alguna cosa? A veure, més o menys, si... Sabem que la llei de costes afecta aquesta zona de la Boadella
no hi ha efecte. O sigui que segur que queda garantitzat, i això serà una cosa que haurem de donar les gràcies, i doncs a la llei de costes, perquè per vist gairebé segur que per la part de l'Ajuntament poca cosa aconseguirem, serà gràcies a la llei de costes que salvarem 100 metres, ja segur, des d'on comença les roques fins a la Pineda. Passa que, esclar, aquell bosc que nosaltres demanem fa més de 100 metres. Contem que en fa un punt fa uns 200 i l'altre 250 o 300. Ja, perquè, bueno, per això comptar des de les roques, doncs, des de quina roca? Doncs clar, les roques entren, surten... Sempre és el punt més allunyat o... Jo crec que aquest de dalt a la penya. No. Les primeres roques que es troben, quan s'acaba la sorra, sí. A la que comencen les roques, doncs allà, diguem, pots fer així una ratlla en l'aire i d'allà comptar 100 metres. A 100 metres. 100 metres d'allà no es pot indicar. Bé, senyors, tenen el telèfon sobre el episodi 36, 86, 96. Jo sé que hi ha molta gent que està esperant, vol fer una pregunta, sisplau, els demanarien que truquessin ara, abans de que tornem a fer, doncs, una petita pausa. Esperem un... Veus? Ja m'han sentit, ja estan trucant. És que la gent estan a casa, ho faig, trunco una pausa. Ara d'aquí moments doncs farem una pausa i si voleu doncs canviar i donar entrada amb algun company d'aquests nous que volem sortir. A veure, endavant la trucada, sisplau. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Hola, mira, em dic Teresa, soc d'aquí Lloret. Teresa de Lloret. Estic molt d'acord amb tot el que diuen aquesta gent, Sí. De totes maneres, m'agradaria que em diguessin que llavors la persona que té un guiot haurà de tot a posar. La persona que té un llot, un te'l té que anar a posar. Exacte. Ja penjo, Ja està? Sí. Així és tot, molt bé. Moltes gràcies. La persona que té un llot, un te l'ha d'anar a posar. Bueno, jo crec que si aquesta persona té un iot en aquests moments, ja deu tenir on de posar-lo. I si més no, la sorra. A la sorra? Ara bé, té un iot. On te'l té en aquests moments el iot, aquesta persona? Perquè el port encara no està fet. I no sé, potser encara hi ha alguna plaça lliure en aquests moments no el port de Canyelles, no sé exactament això, però tot seria cosa de mirar-ho. Ara no se'n fiï gaire perquè quan hi ha un temporal salta per sobre i bona nit i tapa't, llavors adéu iot. Senyora, aquesta és la contestació. Sembla així, no? Jo gaire res, va, que tu no tens cap. De moment. Bé, no és que ens ho fem a broma, senyora, però la contestació és aquesta. Els diuen que si en té un, el deu tenir en un puesto, no és això? Clar, llavors, si més no, aquesta senyora es pensa comprar un iot a una altra persona conegut d'ella que en tingui, no sé, doncs a Blanes hi ha un port. Bueno, doncs clar, aquesta senyora us vull referir que per exemple està vivint a Lloret, doncs el volia tenir aquí a Lloret, perquè clar, que té un cotxe, tampoc no és... No, té cotxe un raig, no? Sí, però de dir, coi, porta la Blanes, doncs aquest senyor trucat el voldria tenir un aquí. En fi, crec que ja ho has contestat, no? Aviam, una altra trucada, endavant, sisplau. Bona nit. Mira, la pregunta era de que si feu un port deportiu, llavors, si heu analitzat si el que hi ha a Canyelles es pot arreglar i fer-se agrandar-se, ja que s'ha espatllat a Canyelles, perquè jo considero que el port que es vol posar i tot això és espatllar la costa, el maco que tenim d'aquí, el típic, el que és Costa Brava. Aviam, si es pot ampliar el de Canyelles i llavors fer més places pel port. Aviam, en principi no estic d'acord amb el port. Jo tinc diverses barques, les tinc a la sorra, les tinc a fanals, llavors considero que ja aniria bé un port. Ara em tiro quina necessitat tenim d'espatllar el maco que tenim d'aquí i el que veia la gent a veure fora d'aquí. La Costa Brava, una de les coses més boniques que tenim aquí. Llavors, vull que em contesteu, aviam si heu mirat tots els punts i heu analitzat totes les coses antes de tomar una decisió. Res més. Bona nit, gràcies. Gràcies a vostè. Ho heu analitzat bé? Jo crec que això està analitzat però de bon començament. La nostra idea és no l'ampliació del port, senzillament per això, per l'assumpte de l'ecologia, perquè es farà molt bé una sèrie de roques, uns racons molt macos, molt bonics, que en aquest moment tothom pot gaudir d'ells, i un cop hi hagi el port, si s'arribés a ampliar o fer-ne nou, el que sigui, allò quedaria privatitzat. Aleshores, a mica és que ens anem venent tot el que tenim públic, tots els trossos que tenim, a mica no ens quedarà res. Llavors què farem?
a part dels conseqüents perills, diguem, que ja n'hi ha prous amb les barques que van, les que venen, els patins, els de l'escola d'esquí, tot aquest cuento. Què farem? El dia Sebastià, si ens anem venint la costa, si fem totes les ampliacions de port... Soc l'Anna d'aquí Lloret. L'Anna de Lloret. Jo volia fer-los una pregunta. Aquesta gent han parlat de que gent popular d'aquí Lloret estaven d'acord amb ells i els havien firmat i tot. Només voldria que em diguessin quins són aquesta gent popular d'aquí Lloret, o és que a Lloret hi ha gent de primera, de segona i de tercera, i ens hem de classificar nosaltres, clar, perquè si ja fem aquestes distincions, què hem de fer? Res més. Bona nit. Bona nit, moltes gràcies. Bé, i ara si ens amplia el plànol, senyor realitzador, perquè els hi han de presentar, sí, com podeu veure, tenim aquí ara dos nous membres del grup de Mall. Un és en Josep Isern, aquí, i l'Argemí González. Doncs ja podem entrar en matèria. Heu sentit la pregunta que han fet. La pregunta es referia a, crec que ha sigut l'amic Sal Descons, que ha dit la gent popular de Lloret. Clar, no sé com ho ha dit, què us sembla? Hi ha gent de diferents categories o... Tal com l'Anna diu, doncs tots som de la mateixa categoria. N'hi ha unes 2.000 persones que ja han firmat a favor del que nosaltres estem intentant sensibilitzant a la gent respecte a aquests dos programes. Per tant, són 2.000 persones. Sí, 2.000 persones. Totes són de la mateixa categoria, això no hi ha cap dubte. No cal concretar ni concretarem cap nom. No, però vull dir... Quan entreguem les firmes a l'Ajuntament, doncs imagino que l'Ajuntament prendrà nota o les ensenyarà a tothom qui vulgui, llavors que cadascú faci la seva catalogació. Sí, no vol dir que el popular vol dir que siguin un tipus de gent determinat, sinó que hi havia de tot. No firmant? Molt bé. Doncs mentre estem esperant una altra trucada, que esperem que sigui ben aviat, aquí l'amic Isern, si ens vol concretar alguna cosa. Bé, a mi em sembla que la de Gerlana no sé exactament amb el que es refereix amb categories. Bueno, el que es va buscar és senzillament sensibilitzar el poble, com molt bé ha dit el company, i que sigui el poble mateix el que opini, el que decideixi si es vol o no es vol aquest port, o la Boadella o altres desastres que puguin succeir a Lloret de Mar. Senzillament és això. O sigui, vosaltres sensibilitzar a la gent i per això recolliu aquestes firmes per veure com va l'assumpte. O sigui, anem a veure, a Lloret crec que són 15.000 habitants, no? Quin nombre de firmes vosaltres espereu recollir abans de presentar-ho a l'Ajuntament? Esperem recollir el màxim. No tenim un temps determinat, concret, entre altres coses, perquè els projectes tampoc... Per exemple, la qüestió del port, s'ha parlat de diferents projectes, però encara, oficialment, encara no hi ha cap anteprojecte. Per tant, vull dir que la duració del temps de les firmes, de les signatures, pot variar en funció de la realitat. La realitat ara és que la gent està començant a sensibilitzar-se, la gent firma, la gent s'informa, la gent pregunta i veiem aquesta nit com la gent està en contra d'aquestes dues obres en concret. Això ens està ajudant i ens està donant ànim. Ara bé, jo el que voldria insistir és que hem de ser tots plegats els que lluitem per les coses en les que creiem. És a dir, no és el grup de Mall, les 40 persones aproximadament que som al grup de Mall, i que per cert cada vegada n'hi ha més gent que s'apunta molt espontàniament i esperem que segueixin venint i que se segueixin apuntant, però vull dir que per més persones que n'hi hagi no és cap grup concret que ha de defensar alguna cosa, hem de ser tots plegats i de tot el ventall polític, sociològic, de totes les creences, de totes les ideologies. Bé, jo demanaria que sembla ser que fins ara, i tenim unes trucades, vull dir que encara que estiguem parlant, encara que estiguem fent els nostres comentaris, poden trucar, nosaltres sempre donarem prioritat a les trucades. I jo crec que hi ha molta gent que vol trucar, jo els demanaria que no esperin a l'última hora, perquè nosaltres tot el més que podem estar aquí és fins allà a les 12 com l'altre dia. O sigui, perquè puguem anar tocant temes aquí puguem donar unes respostes, ens agradaria molt que la gent seguissin trucant.
com fan en aquests moments, es veu que s'ha d'anar marxant, s'ha d'anar en tant perquè la gent no sé si es queden embogats mirant i d'això, però no truquen, i això és l'interessant d'aquest programa, que es truqui i que es facin les consultes. Esperem, hi ha trucada, control? Sí, tenim trucada. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Mira, soc Glòria d'aquí de Lloret. Glòria de Lloret. Jo això del port i lo de la bodega no m'havia enterat fins ara. Suposo que com hi ha una molta gent que no sabia res. Ja és bo que es facin els programes. Digui. Volia dir que, bueno, a mi m'agradaria també fer una d'aquestes assignatures, o sigui, una de les persones que ho ha de firmar, no? Diguéssim. Però, esclar, ja que són aquí, m'agradaria que diguessin a on podem anar, perquè jo fins ara no m'havia enterat de tot això. A on te poden anar a firmar? Sí. Ells diu que tenen 1.000 firmes, no? Hem dit, sí. Però suposo que, esclar, Lloret són molts. I suposo que si ara se parla d'això, vull dir, molta gent li estarà interessat en anar a firmar o almenys donar una resposta. Vull dir, que ells expliquin una mica on podem anar i això. Molt bé, senyora. I en quant al del port no estic d'acord tampoc. El port tampoc? No, estic molt d'acord amb la gent que ha dit que bueno, estructuraria una mica la costa i això. I la bodega tampoc. I la bodega tampoc. I què li sembla que s'hauria de fer la bodega, vostè? Bueno, jo la bodega no he anat moltes vegades, però suposo que millor no seria tocar-la, perquè és un rocó molt bonic. Deixar-la tal com està? Sí, tal com és una cosa molt bonica, vull dir, no, jo no tocaria pas. Molt bé. Vale. Doncs de seguit sabrem l'opinió aquí dels nostres amics. Moltes gràcies, Glòria. Si diu per veure on es podria firmar Sí. Bé, aquestes 2.000 firmes s'han anat recollint particularment, però també hem estat al carrer ja diversos diumenges. En concret hem estat a la plaça de l'església. Ja, perdona, no, jo crec que es referia a on te pot anar. Quina és la propera que teniu? Sí, hem estat allà i pensem, continuarem sortint al carrer, demanant firmes al carrer. Ara bé, tal com ha sortit el Lloret Gaceta, si no en aquest número anterior, va sortir l'adreça a la qual dirigir-se. El Lloret de les Fonts. Sí. A més, cada dissabte ens reunim a les 9 del vespre en un determinat bar. Sí, que no ho direm. Sí, aquí no sé la propaganda o no sé la propaganda. El cas és, jo crec que és aquesta persona el que pot fer és, i de cas després, quan acabi el programa, doncs trucar i dir on és aquest bar. Estupendo. I, evidentment, doncs... Sí, anirem. Perdona el talli, però és que tenim una altra trucada que s'està esperant. Sí, endavant. Hola, bona nit. Bona nit. Em dic Conxita i soc d'aquí Lloret. Digues, Conxita. Podries dir una cosa. Jo trobo que és evident que tothom que truca aquesta nit està majoritàriament a favor de la tasca que ha de fer el grup de Mall. Jo també ho estic. De totes maneres, voldria que qui està a favor del contrari truqués i expliqués quins són els avantatges que comportaria el fet de desfer dos llocs tan macos de la costa, que per altra banda, si no són econòmics, que m'imagino que ho són, han de ser fortíssims per poder superar la voluntat de tots els que volen disfrutar-ne d'una manera natural i pública. I encara que no crec que poguessin tombar la voluntat popular, que tan sols exposessin públicament les seves raons per dur endavant un projecte tal. Només voldria dir això. Estupendo. Moltes gràcies, Conxita. Adéu. Gràcies, adéu. Doncs crec que la Conxita ha dit una cosa que jo l'estava pensant també, és que si algú, esclar, vosaltres heu fet els vostres projectes, que algú ens expliqués quins avantatges, doncs, segons ha dit la Conxita, pot reportar l'ampliament del port i l'urbanització de la... ajuda-m'ho a dir. De la Bodella. O sigui que si algú sap els beneficis que pot portar això, doncs que truqui i podrem contestar la Conxita. Tenim una trucada. Bona nit. Sí? Sí, bona nit. Bona nit. Sisplau, si pot baixar una mica la tele perquè és que ens aclopa... La seva tele... Ara, ja està. Sí, el meu nom és Josep Maria de Lloret. Josep Maria de Lloret. Bueno, en principi, jo estic bastant d'acord en quant a això del club esportiu o el port esportiu. Sí. El que passa que, esclar, sempre s'ha de tenir en compte que són coses a respectar, vull dir, en quant a estètica i de més, i en quant a les avantatges o desavantatges que pugui tenir, els temporals, etc, això que s'estava comentant abans, jo crec que aquí qui ho ha de decidir són els tècnics, no?, que per això estan. Ara, el que sí està clar, me sembla a mi, és que hi hauria molta gent, no a Lloret solament, sinó a tota la costa, tot el litoral espanyol,
que estigui interessat en disfrutar i en gaudir del que són els esports aquàtics i no tenim aquesta possibilitat degut al problema que hi ha en quant als atracaments, en quant en fi, a deixar les embarcacions. Coses tan exorbitants. I jo crec que si això es portés a terme i es fes una cosa en condicions i a la vegada es poguessin donar possibilitats econòmiques en el sentit de que no fossin aquests preus tan abusius que sempre se n'aprofiten 4, els únics que poden, que deixen l'embarcació durant tot un any o vés a saber el temps que la deixen i no la fan servir i es queden allà com un cementiri, perquè la veritat és aquesta, aleshores seria rentable, seria interessant per tots, crec jo, no? Sí, vostè creu que si ben portat seria interessant de que es fes aquesta ampliació del port? Tant, és que estem visquent a la costa i no la podem disfrutar en aquest aspecte. Vull dir, aquí veiem l'aigua perquè l'hem de veure, però disfrutar-la no es disfruta. El problema està aquí. Tenim 3.000 quilòmetres de costa en tota la península i com aquell qui diu, doncs no la disfrutem. Això passa, no sé, jo ho veig des d'aquest punt de vista. Aquí l'únic que es disfruta és el cotxe i tothom el cotxe pilotat al carrer o a la carretera, que si tothom obliguessin d'alguna manera a tenir una zona de pàrquing o un garatge per tenir el cotxe, molta gent no tindria cotxe. Però aquí tothom es compra el cotxe i el deixa al carrer. I aleshores el que passa amb les embarcacions és exactament el mateix. La platja està plena d'embarcacions, de barques, no et pots banyar, no pots anar enlloc, però està plena d'embarcacions. Per què? Doncs precisament per això, perquè no hi ha lloc on deixar-ho. I si realment n'hi ha, és caríssim, vull dir, és un preu exorbitant. Molt bé, moltes gràcies, crec que ens ha donat molt bé perquè així hem contestat en part a el que ens preguntava la senyora Conxita d'abans. Gràcies i bé, sembla que tenim una opinió d'un senyor que diu que és interessant. A veure, tenim un... No, bé, jo respecto l'opinió d'aquest senyor, però el que no estic d'acord amb ell és quan diu que són els tècnics que han de decidir si es fa el port o no. M'ha semblat entendre això, no, en aquest senyor? No, jo crec que el que volia dir si seria convenient o... Bé, ja no es tracta solament de les corrents de mar a la sorra, es tracta de l'estètica en si, que seria el perjudicial per la cala Canyelles. Bueno, aquest senyor poder té la sort de tenir un iat, de tenir una barca per poder-la posar en el port, però també ha de pensar que hi ha moltíssima gent que gaudeix anant a la platja, trobant una sorra neta i podent-se banyar lliurement sense por que la criatura se li posi sobre una barca, bueno, altres perills. Bé, o sigui, aquesta és l'altra situació. D'alguna forma he contestat. Sí, ell té la seva opinió i tu mires des d'una altra manera, ell s'ho mira amb la qüestió esportiva, molt bé, vosaltres, sí, bueno, el tio de tu i del teu grup. Tenim una altra trucada, sisplau, endavant la trucada. Escolti'm, jo era per dir-los que jo soc de Barcelona, no? Però aquí hi tinc una torre, oi? I que no estic d'acord amb que es faci el d'això, bueno... El port? Ara no em surt. El port? El port, sí. Perquè, escolti'm, a la fi el que estan fent és destrossar-ho tot. Perquè és que l'últim no ens quedarà res, perquè només es fan les coses per la gent, per passar-s'ho bé, la gent que tenen, la gent adinerada, però els altres, escolti'm, ens ho estan fent malbé tot, ens quedem sense piens, ens quedem sense platges, ens quedem sense res, tot per 4 senyors que poden anar i es poden divertir. I només era per això. Molt bé, senyora. Per dir que no hi estic d'acord. Molt bé, s'ha explicat amb molta claretat. Moltes gràcies. Jo voldria... Bé, sembla ser que han tingut unes opinions doncs, completament contràries, però ho deies tu, aquell senyor que deia que feia falta el port, però què diu l'altre? Que no. Sí, digues, sisplau. No, abans, el senyor que ha trucat abans ha donat a entendre, bé, ha dit que el fet de tenir un port ens pot portar més turisme. Ara bé, tal com ha dit el meu company, tal com ha dit aquesta senyora que acaba de trucar, n'hi ha moltíssima gent i turistes, persones que han comprat un xalet, una torre, persones que volen venir aquí a descansar tranquil·lament, que el que volen són coses molt senzilles, volen bons serveis, volen un paisatge, volen que les coses estiguin netes, polides i presentables. I el que hem aconseguit fins ara, el turisme que hem aconseguit, és el turisme
doncs quedaria a descansar tranquil·lament. Segurament, si haguéssim mantingut més verge la nostra costa, tota la Costa Brava, segurament que tindríem ara encara, o tindríem, un turisme millor. Millor del que tenim. Millor del que tenim, crec jo. En tot cas, jo recordo que, recordo o he llegit, m'he informat que els primers turistes, els que venien aquí, els pioners, els turistes pioners, no eren precisament gent amb pocs recursos, sinó tot el contrari. Em pregunto que per què ha anat degenerant la capacitat econòmica. No serà en bona part perquè ens estem carregant els nostres propis recursos turístics, no serà que ens estem carregant el paisatge? Gràcies. Gràcies. Perdona'm un moment, però és que tenim una trucada. Anem sobre el tema. Sí? Hola, bona nit. Carles d'aquí Lloret, Sí, digues. Bueno, jo el que volia dir és, no he seguit el programa des de bon començament, però em pregunto... Saps de què va la cosa, no? Sí. Sí, endavant. I em pregunto per què no hi ha ningú aquí per poder defensar el tema del port. Per què no hi ha ningú aquí per poder defensar el tema del port? Exactament. Bé, no sé, jo, si ho poso això, t'ho puc contestar-t'ho jo perquè em toca a mi, si jo no m'aprecia. És que avui el que hi havia aquí és el grup de Mall. És el grup que suposa que es faci el port i que s'organitzi ajuda-m'ho a dir, no sé dir, la Cala de Boadella. La Cala de Boadella. Doncs, llavors ells venen aquí i exposen les seves condicions, les seves coses, i llavors els que han de defensar o els que s'han d'oposar-se són la gent que truca. Sí, o sigui que no és que tinguin d'estar aquí. Crec jo, sobre l'opinió. Digues, què? Que sempre hauria sigut més interessant. Sí. Hi haguessin dues opinions diferents, llavors la gent hagués pogut optar millor per una o per l'altra. Sí, però perdona, és que l'opinió ja hi és, perquè si tu tens una opinió diferent, la pots exposar-la. I si algú està conforme amb aquesta opinió teva, doncs pot trucar dient jo estic conforme, no estic conforme, i no m'agrada. No exposava això, o sigui que m'hauria semblat més interessant, o sigui, una manera de contribuir. O sigui, no és que es vulgui, no que sigui per això, és perquè ells es posen al seu temps i llavors qualsevol que digui pot dir si està conforme, si no hi està conforme, i pot dir el que ell faria o el que li sembla. O sigui, jo dic que no em sembla just que només hi hagi aquí una opinió. Sí, però... Llavors jo resposo la meva, si no t'importa. No, si és que precisament és el que volem i el que hem dit des del començament del programa. El que volem és que ells ens han donat la seva opinió i la gent que truca tenen de dir la seva opinió, si estan a favor o si no hi estan. Que segueixo dient que tindrien que haver les dues tendències aquí, o sigui, la meva opinió de la Boadella, per exemple, que no s'hi té que edificar. La Boadella no s'hi té que edificar. No s'hi té que edificar. És un espai natural molt maco i no es té que fer. En el port de Canyelles, en el cas del port de Canyelles, el port ja està fet, llavors el que es té que fer és poder aprofitar aquest port, cosa que no es fa. Que és cert que només aprofiten ara 4 persones, això és molt cert. S'ha de fer un port perquè el pugui aprofitar tothom, perquè s'hi puguin fer moltes més coses, una escola de vela, una escola d'esquí, una escola de windsurf, el que sigui necessari perquè ho pugui aprofitar tot el poble. Perquè aquí, o sigui, el que és evident és que fa falta un port. Llavors, en comptes de fer-ne un de nou, és fer un que estigui bé. I respecte al perill, no crec que n'hi hagi cap. O sigui, els nanos poden nedar perfectament, la brutícia que provoca un port és nul·la, el que es té que fer és altres coses com la riera del Lloret, que això sí que embruta, i altres coses. El port no embruta. El port no embruta? No embruta, gens. I se li pot treure molt profit a un bon port. Perfectament. Aquesta és la meva opinió. Molt bé, gràcies. I doncs repeteixo que no és que no hagi importat cap perquè puguin... No és cap col·loqui, no és cap intercanvi d'opinions, és senzillament aquests senyors han vingut avui aquí a exposar el seu tema i els que tenen que dir si estan d'acord o no hi estan d'acord són precisament els que ens tenen de trucar. O sigui, uns estan aquí i els altres estan allà. M'agradaria veure en un pròxim programa si poden portar algú que ens exposi l'opinió a favor del port. Sí, no hi ha cap inconvenient. Miri, vostè es posa en contacte amb mi o amb qualsevol de Tele Lloret i quan vulgui li muntem un tal com raja per parlar sobre els beneficis que pot reportar el poble de Lloret, el port esportiu. Bueno, jo no sé el que ha fet els projectes o els anteprojectes on i això diuen que hi ha, però vaja, suposo que algú informat sobre el tema deu haver-hi.
Si ens troba la gent en què puguem muntar el mateix que hem fet avui, parlant del port esportiu, no hi tenim cap inconvenient. Estupendament. D'acord? Gràcies, bona nit i endavant amb aquest programa. Moltes gràcies. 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 Esperem a veure si algú, doncs, que quedi clar, ho hem explicat al començament, aquest senyor Podemell era, per si algú s'ha afegit mentre estàvem ja a l'aire, és de que avui aquí el que està és el grup de Mall que ha exposat el seu projecte. Els que tenen que dir si estan d'acord, els que tenen de fer les suggerències, els que tenen que dir si el port ens portarà beneficis, si no ens en portarà, són vostès, gens de casa seva, per mitjançant aquest telèfon 36 86 86. Vull dir que no solament han de trucar els que diguin hi estic d'acord, poden trucar els que no hi estan d'acord, perfectament. Per això s'ha muntat la cosa, no? És així, no té cap inconvenient. Bé, ens diuen que tenim una altra trucada, endavant. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Soc la Carme. Digues, Carme. Jo volia preguntar, no estic d'acord amb el port ni estic d'acord amb l'organització de la guarderia. Sí. Però jo volia preguntar, en cas que s'ampliés, qui és el beneficiari? El poble? En cas que s'ampliés el port de Canyelles? Sí, qui seria el beneficiari? Qui seria el beneficiari de que s'ampliés? Una altra cosa, jo volia dir a aquest senyor que ha trucat abans, que diu que no fa porqueria un port, però deveria passejar-se una mica pel port de Blanes per veure la quantitat de porqueria que hi ha, entre grasses, botelles i de tot. Això tenia que fer-ho, perquè sapigueu que és una porqueria d'un port, que se passegés una mica per Blanes i que veiés el que hi ha. D'acord? D'acord, gràcies, Carme. Adéu. Gràcies, adéu. A veure, a qui beneficiaria l'ampliació del port esportiu? Si l'obra anés bé, en primer lloc, el constructor. Evidentment que, molt legítimament, doncs la gent fa obres per guanyar diners. Ara, fins a quin punt sortiria guanyant el poble de Lloret? Nosaltres creiem que no sortiria guanyant el poble de Lloret. Les raons, ja abans s'han dit tota una sèrie de raons. Jo voldria ara fer una mena de resum, de recordar... Perdó, tenim una trucada, si ens pots abreviant... Després al final farem, com més trucades, farem un resum sobre tot, però tu què et sembla, que pot ser beneficiós o que no pot ser beneficiós pel poble de Lloret? Evidentment, creiem... Estem aquí en contra d'això. Creiem tots plegats, tot el grup de Mall, que no, evidentment. El grup de Mall creu que no pot ser beneficiós. Que no serà beneficiós. Molt bé. Donem un pas a la trucada i al final farem un resum de tot. Sí, bona nit. Hola, buenas noches. Mira, en principio perdóname que no hablo el catalán, aunque llevo 25 años aquí, pero bueno, el hablar me cuesta más que entenderlo. Ho hem dit abans, el programa es diu tal com rajo, o sigui que vostè com hi surti. Mire, sobre la pregunta que me están haciendo sobre el puerto, que unos dicen que lo pueden ensuciar, que otros que pueden partir paisaje, yo creo que puede traer beneficio y puede traer perjuicio. No es que esté ni en favor ni en contra, pero más en contra estoy. No se hace el puerto, de acuerdo, pero ¿por qué en la playa de Lloret, especialmente enfrente del parque, hay 1000 metros de playa agotada por las embarcaciones en la arena? ¿Por qué no se tapan esas barcas ahí? O sea, no tenemos un puerto en otro sitio y tenemos 1000 metros cuadrados de playa, el mismo centro de Lloret, aparcado con 30 o 25 o 30 barcas ahí que prácticamente no se mueven, con 4 señores que tienen ahí una barca. O sea, no queremos un puerto, en la guardería no queremos ampliar de Canela, pero sí queremos, sí tenemos un montón de años, 1000 metros de playa agotada, con una barca puesta en la arena. Molt bé. Alguna cosa més? No, nada más. Molt bé, moltes gràcies. Bé, sí. Som perfectament conscients que a Lloret, en fi, hi ha infinitat de problemes que s'han de resoldre, no? Però el que hem d'anar d'immediat potser són aquests dos que estan per fer-se, no? Que encara estem a temps a donar entendre i a donar interès en el poble de Lloret que es desperti i que sigui ell el que es comprometi a dir si realment ho vol o no ho vol. Es veu que precisament una de les coses que ens estem queixant, no? I tothom qui va a l'estiu amb la família, Marc i tal, és que no hi ha lloc, primer per la infraestructura del turisme en quantitat que va a la platja, no? I llavors que no pots quasi ni posar un altre lloc, i després les embarcacions, els patins i tot això. Però bé, això són coses que es poden anar solucionant si tenim el poble a favor i ell creu que és just que nosaltres lluitem per això. És la meva opinió. Molt bé, alguna cosa a afegir? No. Senyor? Bé, hi ha alguna trucada més, hem dit, no hi ha cap trucada, hem dit que seguirien, si hi ha trucades a les 12 acabarem, ens queden 5 minuts. Ja voldríem que si hi ha algú, o sigui, si hi ha trucades, jo crec que no ens importarà el nostre senyor realitzadors i
Això ens diran, si cas, quan hem d'acabar, perquè esclar, encara s'ha d'anar a sopar, però mentre hi hagi trucades seguirem, encara podem allargar-ho una mica més. Si no hi ha trucades, acabarem a les 12. Ja m'han sentit, torna a haver-hi una altra trucada. El nostre organitzador està acostumat, o sigui que s'esperi, que mentrestant guardarà la línia i seguirem amb aquesta altra trucada. Sí, endavant, sisplau. Bona nit. Soc la Mercè de Lloret. Mercè, digues. I jo la veritat vaig a dir que no estic conforme que es faci ni al port ni que es toqui la platja Boadella. No estàs conforme que es faci el port? No. Ens podries dir més o menys els motius en què et bases per dir que no hi estàs conforme? Mira, jo a la Boadella sóc un puesto que jo hi vaig. Sí. I millor puesto com aquest no n'hi ha. És dir, que si ara ens treuen una de les coses tranquil·les que tenim al poble, entens? I dir, pràcticament ho tenim una mica lluny. Però vull dir que és un dels recursos més preciosos que tenim. Perquè hi ha aquests platja de fanals, que tots són edificis, tens Santa Cristina, que treballa tot i amb això, hi ha moltíssima gent, i la platja Boadella, que és el més bonic que hi ha, només falta que t'ho treguin. On t'anirem? On t'anirem? Pregunta aquesta senyora. On t'anirem? En quant al port esportiu? Doncs mira, també demanem el mateix, perquè Canyelles no té una platja tan gran com perquè ens facin un port. M'ho entens? Ja, perquè si no, on t'anirem? Exactament. Exactament. Sí, que poc a poc, pràcticament, estirem el poble fora. Molt bé. Vamos, jo crec que del meu punt de vista és aquest. Molt bé. Alguna cosa més? No. No? Moltes gràcies, doncs, per haver-nos trucat, Gràcies. On t'anirem? I és això el que... És molt interessant, això que ha dit. On t'anirem? Perquè és evident que els turistes, siguin de Barcelona, siguin de París o siguin de Berlín, tant se val. Si no els agrada Lloret, aniran a un altre lloc de Catalunya, de l'estat espanyol, a qualsevol lloc de la Mediterrània que els sigui interessant. On anirem nosaltres, llavors? On anirem? On anirem? A veure si hi ha alguna persona que ens està veient que truqui, sisplau, 36 86 86, que ens digui que si es porten cap a aquests dos projectes, a on anirem? Que és el que es pregunten. Tenim una altra trucada. Endavant, bona nit. Hola, soc Jordi. Endavant, Jordi. Escolta'm, mira, aquí he arribat tard, no he pogut seguir gaire el programa, però jo em trucaria una mica amb el que deia aquest senyor que tens a l'esquerra, a les ulleres, de que quan va començar el turisme, hi havia un turisme econòmicament potent, i llavors potser sí que es podia sacrificar un tros de la platja, d'alguna de les platges, d'alguns racons, per fer un port, i econòmicament hauria estat interessant per al poble. Ara tinc els meus dubtes, però sí tinc una cosa ben segura, i és que el que caldria fer és desmuntar el que hi ha. Desmuntar el que hi ha? Sí, senyor. Perquè allò no és un port ni és res. I, a més, està regit per un sistema, potser és una paraula una mica forta, però feudal, que la gent de Lloret és no gaire ben rebuda, i és un port que no serveix per res, pràcticament. O sigui que serveix els 2 o 3 mesos d'estiu i acabat és un autèntic perill perquè tècnicament és una aberració. Llavors aquí hi ha dues coses. L'important seria, si es pogués desmuntar aquest port, llavors recuperar l'Úgil i recuperar Canyelles amb tot el seu esplendor com tenia abans, o si econòmicament fos viable i els 15.000 habitants de Lloret se'n poguessin aprofitar, llavors potser sí valdria la pena sacrificar alguna cosa més. Cosa que dubto que els 15.000 habitants que som a Lloret es poguéssim aprofitar, degut a el que també ha dit un senyor que ha telefonat abans, a l'elevat cost d'aquest tipus d'obres i les persones econòmicament fortes hi poden arribar-hi i les econòmicament febles no. O sigui, jo, perdona que tanqui el tema així en 3 o 4 trossos, però és el meu pensament. En quant al tema de la Boadella,
Estic completament d'acord amb tot el que han dit la gent que ha anat telefonant, que ha de quedar verge del com està ara. Perquè tenim al costat de Santa Cristina que hi ha la possibilitat de que quedi també en condicions de tal com està actualment i que no es malmeni més. Per tant, crec que encara és un tros de costa que podem salvar per molts anys encara. Res més. Molt bé, moltes gràcies, Jordi, per haver-nos trucat. Adéu. Adéu. Volies dir alguna cosa? Sí, volia dir diverses coses. En primer lloc, aquest port, si no tinc mal entès, i penso que no, és fruit d'una concessió. És a dir, no és propietat de ningú, sinó que l'Estat, que és el propietari de tota aquesta zona, de les platges, de la costa, cedeix l'ús durant cert temps, la qual cosa vol dir que passat aquest temps és desmuntable el que hi hagi. Que consti que nosaltres no estem demanant ara res. Les úniques dues coses que hem demanat, que estem demanant, és que no s'ampliï el port que hi ha, que no s'ampliï el port de Canyelles i que no es construeixi a Sabadell. Ara bé, jo voldria afegir una cosa, és que el problema és el problema general és més gran del que ens pugui semblar. Pensem en la possibilitat que, i esperem que no sigui realitat, perquè realment tothom està en contra de que es construeixi a Sabadell, pensem en la possibilitat que es construeixi a Sabadell. Fanals està construït. La Punta Marinera també. Quedaria una mica salvada Santa Cristina. Mig salvada. En primer lloc perquè al voltant de Santa Cristina ja n'hi ha urbanitzacions. I en segon lloc perquè l'Ajuntament de Blanes ha aprovat un projecte que permet la construcció, la urbanització de tota la finca de Pinya de Rosa. Més enllà de Pinya de Rosa, totes les propietats, o bona part de les propietats del senyor Riviere. Des del costat, des de molt a la vora de l'ermita fins a Sant Francesc, baixant fins a la carretera de Lloret. I ja sabem que Sant Francesc està urbanitzat. I sabem que Sant Joan està urbanitzat. Què ens queda? Sabadell. On anirem, que és el que deia aquella senyora? Sabadell i una mica de Santa Cristina, una mica. Si construeixen Sabadell, a on anirem a parar? On anirem a parar? Encara no ens ho han contestat. Ningú ha telefonat al 46 dient-nos on anirem a parar. Aquell senyor que ha preguntat abans que deia que hi havia hagut algú aquí, diguéssim, no anem a dir la pregunta, i són, aquests senyors ens estan veient, Sí, si em permet. Ho diguin, sisplau, aquests senyors estan avui aquí per contestar-los, per dir-los tot això. Encara hi ha temps, si algú vol que truqui. Digues. Si em permets, bé, el senyor aquell que ha trucat ha esmentat que era injust o que no hi hagués cap persona que estigués a favor d'aquestes construccions. Bé, és obvi que d'alguna forma nosaltres els donem l'oportunitat, com bé fins ara deies, no? Però més que tot, la raó d'estar nosaltres aquí és, bé, d'alguna forma directa, i quina millor que és la TV Lloret, és presentar-nos i dir que estem oberts completament a la solidaritat del poble, que Lloret que faci el favor d'estar amb nosaltres i que sigui tan just com pugui per donar-nos la raó o treure'ns-la. I, bueno, fins ara es veu ben clar que està a favor. O sigui, el que vols venir a dir és que avui la mateixa oportunitat han tingut de trucar aquí els que estaven a favor que els que estaven... Nosaltres donem la cara en qualsevol moment per parlar del que sigui i per dir que no estem d'acord amb el que s'està fent, que és el tema que nosaltres defensem, i que si en una altra ocasió hi ha uns senyors que estan disposats a fer un cara a cara, doncs per què no? Molt bé, i nosaltres en parlarem. Si l'hem de fer-ho aquí, doncs és una cosa a parlar amb el nostre director realitzador, si és que podria fer un debat com aquest, suposo que no hi hauria cap problema, perquè sempre hem dit que el Televiat està obert a tothom que vulgui venir aquí, i sembla ser que no tenim cap trucada, aleshores si li hem dit fins a les 12, si no tenim cap trucada, si n'hi ha
si hi ha alguna d'urgent la passem, però per favor que sigui de seguit, perquè ja anirem a entrar, ja, com el que diu, a la recta final del programa, on donarem la paraula al senyor González perquè ens faci globalment una petita presentació de tot el que hem parlat, el que ens hem tocat, per acabar-ho d'enrodonir. Bé, respecte a Sabadella, és que és una cosa, ja he parlat abans, però és que és una cosa tan evident, que no cal ni justificar els motius pels quals estem a favor de Sabadella i per tant en contra de que es faci una urbanització. Però una cosa, ja que ensenyaré això, vosaltres, la solució és que la bodega es quedi tal com està. Llavors, quina solució veieu perquè es quedi tal com està? Què es podria fer? Nosaltres el que hem demanat i el que demanem és que no es toqui, que quedi inalterable, tal com està, des de la platja fins al camí vell de Blanes. Això és el que demanem. I què més voldríem nosaltres que recuperar pel poble de Lloret els jardins de Roviralta? Això voldríem. És una meravella que hauríem de gaudir tots plegats. Respecte a altres tipus... Perdó, un moment, és que m'estan fent senyals allà, sisplau, que voldria dir que no truqués ningú perquè ens estan fent senyals que ens ha quedat el telèfon bloquejat. No sabem per què, però no s'estan rebent cap tipus de trucada. S'ha solucionat ja o no? Control? No. O sigui que es veu que hi ha hagut masses trucades, alguna cosa ha passat, però el telèfon no està funcionant. O sigui que no cal que telèfoni, de totes formes, també, com dic, ja anàvem a acabar. Sisplau, pot continuar. Respecte a altres projectes que pugui haver al voltant d'aquesta zona, al voltant de Fanals, al voltant de davant de la Fort, quan surtin els projectes, nosaltres opinarem sobre aquests projectes. Fins ara, el que diem, el que critiquem és en funció d'alguns projectes, encara no públics, però que amablement ens han estat ensenyats, i per això el critiquem. Critiquem coses concretes. Quan vagin sortint altres problemes, els criticarem. Respecte al port, em dóna la impressió que ha quedat, pel fet que alguns telespectadors han arribat més tard, ha quedat així una mica penjat. Voldria fer una mena de resum dels motius pels quals estem en contra. Bé, afortunadament la llei de costes, que acaba de sortir el mes de juliol, i el mateix pla d'urbanisme de Lloret ja preveu que davant d'una possible ampliació de port, en el cas del pla d'urbanisme de Lloret parla de Canyelles i en el cas de la llei de costes ho fa en general, parla de que és necessari fer un estudi d'impacte ambiental. No ho diuen aquestes paraules, però aquesta és la realitat. És a dir, que ja es preveu que pugui haver algun impacte i que es demana, és obligatori, que n'hi hagi un estudi tècnic. Per tant, seran els tècnics els que decidiran respecte a alguns punts que nosaltres, evidentment, desconeixem. Per exemple, és molt normal, és una realitat tangible a tot el Maresme, que tots, absolutament tots els ports alteren i profundament l'evolució natural de les sorres. I n'hi ha ports que es veuen obligats a obrir canals contínuament. I n'hi ha pobles al Maresme que s'han quedat sense sorra. Això anant en cotxe o anant en tren es veu, visualment es veu. Que els ports poden afectar, és una realitat que ho podem veure aquí mateix. Però això, evidentment, ens ho diran, o ho poden preveure els tècnics. Nosaltres diem, hi ha aquesta possibilitat. S'ha comptat amb aquesta possibilitat. Una altra, que no és possibilitat, és una realitat, si es fes, és que, evidentment, es privatitza un tros de platja al qual podem anar tots, amb la qual podem gaudir tots, per donar-la a una minoria, als propietaris dels amarradors. Per tant, hi ha una privatització de la platja. Una altra raó que una persona que ha trucat ha dit que els ports no contaminen, afortunadament després ha dit una altra senyora que vagin al port de Blanes. És evident que els ports contaminen.
És evident que el petroli sura i és evident que els hi costa molt de digerir tots aquests productes. Una altra realitat, si es fa qualsevol mena de port, és que hi haurà una destrossa, una destrucció de roques, de penya-segats i de l'estètica de la Costa Brava. Aquesta és una altra realitat. No només respecte a les roques de mar, sinó també respecte a l'interior. Pensem que hi ha tota una sèrie de serveis annexes a qualsevol port que s'haurien de realitzar a terra, i això afectaria. Penso que aquests quatre punts són els més fonamentals. Sí, i bé, crec que ens han fet aquí un quadre veient com estàvem bevent. Sí. Mentre estàvem parlant, esclar, ara toca a tu, sí, que no has parlat i no has pogut veure encara. Tu tenies fills molt petit? No, bé, sí, crec que després d'aquesta explicació jo l'única cosa que us volia preguntar, i referents al que ens han dit de que si alguna vegada es podria fer una mena de col·loqui amb les dues parts en contra de ser tot el mateix, sentar-se aquí un que estigui a favor i un que estigués en contra, suposo que no tindríem cap inconvenient en que si algun dia surt, o sigui, si algú s'adreça a mi al contrari, dient-me que vol venir, algú que vol venir a exposar-se als pros que pot portar l'organització de... jo no vull dir de Sabadella i al port de Canyeres, doncs aleshores no tenia cap inconvenient que vinguin a sentir la taula i facin els pros i els contres. Què volies dir? No, referent al que dius també, és molt bo que hi hagués una altra persona perquè d'alguna forma la gent de Lloret o algú es pot quedar identificat com si fos una cosa personal, no? Algú que tingui una barca o que tingui gran il·lusió pels ports, però si parlem cara a cara o fem aquests col·loquis, d'alguna forma li podem tocar la fibra sensible i que reconeixi que la natura és alguna més que la satisfacció d'uns quants, no? I que, en fi, que un arbre costa un minut en tallar, però en créixer costa molts anys. I que no ens trobem amb el tòpic que Lloret, tu saps perfectament, i jo, que hem pujat amb el progrés del turisme, si es pot dir progrés, que es queixa molt la gent, sobretot aquest any, amb molts de temes, amb moltes coses, i que ara potser és l'ocasió que deixi de queixar-se, deixem de queixar-nos, perquè sóc el primer que m'he estat queixant fins ara, i m'he sentit inútil, i potser ara és el moment idoni per fer alguna cosa pràctic per Lloret. Molt bé, doncs quan ens estan fent senyals de que hem de tallar... Un moment, una última cosa. Sí, el diumenge davant a la plaça de l'Església, com hem fet altres vegades, posarem una taula per recollir firmes, i no només per recollir firmes, sinó per explicar qualsevol mena de dubte o qualsevol cosa que es vulgui parlar, i per implicar, perquè el que volem és que tothom s'impliqui en la nostra lluita, si està d'acord. Bé, sobretot dir moltes gràcies a tots els que s'han adherit a nosaltres, i tot el poble de Lloret que ha firmat els nostres papers. Agrair-ho, profundament. I jo em voldria agrair-vos per haver vingut, agrair a la gent que han trucat, i els que no han trucat, dir-los que una altra vegada no s'ho pensin tant i que truquin, perquè precisament per això ho fem. Aquí no podem portar molta gent, per això fem això de les trucades. El maco seria si tinguéssim un local prou gran, suposo que amb el temps ho tindrem, llavors podríem ser tots aquí dins i no hauríem de trucar i ens trobaríem tots. Bé, de totes maneres, el programa de carrer els vol avançar que per el proper dijous tindrem aquí amb un grup de joves que vostès hauran pogut llegir, no diré que set algunes cartes sobre l'opinió d'aquest jovent que tenen, sembla ser que no estan d'acord amb moltes coses, tenen les seves reivindicacions, voldrien que també hi haguessin una sèrie de coses que no hi són. Aquests joves els tindrem dijous que ve a les 10 en el programa Tal com Raig aquí, en directe, amb trucades telefòniques igual que avui. O sigui, tindrem el 36 obert per tots vosaltres perquè facin les trucades i contestin a les persones aquests grup de jovent que estaran aquí. I referents a el senyor portarem un grup de jovent que té unes tendències, que té unes pretensions. No portarem l'altre,
O sigui, no és l'idea del programa de fer un enfrontament aquí entre una persona i una altra. L'idea és que vingui una persona aquí que exposi la seva opinió i que els altres li truquin contestant des de casa. M'he entès? O sigui, senyor, que si vostè, aquest senyor que s'ha trucat abans, algun dia vol venir aquí a exposar les seves idees, pot venir i els altres, des de casa, li trucaran amb ell. Res més, agraint-vos a tots l'altra vegada per la nostra trucada, traient el grup de Mall. No tinc res més, suposo que no tinc res més que dir, no, ha quedat tot completament aclarit. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins dijous. Fins aquí ha arribat la programació d'avui divendres, que com tots ja sabeu és una repetició del programa que us vam oferir ahir dijous. Bé, esperem que la programació que us hem preparat al llarg de tota la setmana els hagi fet passar una estona agradable. El diumenge ja que he recorregut del Xino-Xano per les platges de Lloret. Bé, moltes gràcies per la seva atenció i els esperem el dimarts que ve. Molt bona nit.